Bona nit, consternació a la Garriga per la mort del regidor Eduard Vilà i Rocafort, el quart tinent d'alcalde mort de forma sobtada aquest dijous a l'edat de 57 anys. Vilà, que havia sigut director del Termes La Garriga i actualment regentava una gelateria al carrer Banys, es va presentar per primera vegada a unes eleccions el passat mes de maig, acompanyant Meritxell Budó com a número 6 de la llista de Junts. La Garriga ha decretat dia de dol i ha fet un minut de silenci en memòria del regidor traspassat. El 12 d'octubre els trens de la R3 deixaran de circular entre Parets i la Garriga. El Ministeri de Transport ha confirmat aquesta data com el dia oficial en què es tallarà la via per efectuar les obres de desdoblament. El tall durarà 3 mesos i afectarà 12.000 usuaris cada dia. Per cobrir el trajecte, Renfe habilitarà autobusos. Les entitats d'usuaris, però, reclamen més alternatives i han convocat una trobada protesta per aquest dissabte a la plaça del Silenci de la Garriga. El govern de Caldes fa balanç dels 100 dies de mandat i destaca la millora de les infraestructures i la mobilitat com una de les prioritats d'aquests mesos inicials de govern. És el primer cop en 16 anys que Caldes té un govern de coalició i no de majoria absoluta i en els propers mesos es presentarà el pla d'actuació municipal que ha de marcar el full de ruta del futur. I en esports connectarem en directe amb Granollers, on ara mateix s'està presentant la quarta edició de la cursa solidària On Codines Trail. Judit Fernández, coneixem ja alguna novetat? Doncs de moment aquesta presentació encara ha de començar, per tant seguim aquí a l'espera a la sala Francesc Tarafa de Granollers per conèixer com serà aquesta quarta edició de l'On Codines Trail 2024, una edició que, com saben, té per objectiu recaptar fons contra el càncer i que recorre, com sempre, diversos municipis del Vallès Oriental i del Moianès. Aquesta quarta edició promet novetats, de seguida us les expliquem. Als esports també parlarem del nou repte de Rafa Espinar. L'atleta vallesà afronta aquest cap de setmana un repte fins ara inèdit per ell. Espinar participarà des de dissabte i fins diumenge a la Salomon Ultra Pirineu, una de les proves més exigents i internacionals de Catalunya. Una cursa d'alta muntanya que consta de 100 quilòmetres i un desnivell de més de 6.500 metres. És divendres 29 de setembre. Comencem l'Info Vallès. Consternació a la Garriga per la mort del regidor Eduard Vilà i Rocafort, veí de la Garriga des de feia 30 anys. Vilà es va sumar a la candidatura de Meritxell Budó a les últimes municipals i es va convertir en regidor i tinent d'alcalde després de la victòria de Junts. Tenia 57 anys i dues filles. Dolor i consternació a la Garriga per la mort d'Eduard Vilà, quart tinent d'alcaldia de l'àrea de Territori, Transició Ecològica i Agenda 2030 i regidor d'Empresa, Ocupació i Societat del Coneixement, Acció Climàtica, Activitats i Habitatge. Eduard Vilà, de 57 anys, ha mort aquest dijous 28 de setembre al vespre de forma totalment inesperada. L'Ajuntament de la Garriga ha convocat un minut de silenci a les 12 del migdia a la plaça de l'Església. Ha decretat dia de dol avui divendres i ha anul·lat l'agenda institucional. A més, durant tot el dia l'Ajuntament ha tingut la bandera de la façana a mitja asta i amb un crespó negre en senyal de dol. Eduard Vilà va néixer a Barcelona el 5 de setembre de 1966, però estava vinculat a la Garriga des de petit i hi vivia de forma permanent des del 1992. Estava casat i era pare de dues filles. Vilà va acompanyar Meritxell Budó en la seva candidatura a l'alcaldia de la Garriga, ocupant el número 6 de la llista de Junts presentada a les municipals del mes de maig. Era la primera vegada que anaven unes llistes electorals i el 17 de juny es convertia en regidor i quart tinent d'alcalde. Llicenciat en turisme, la seva vida professional va estar estretament lligada al Termes La Garriga, d'on en va ser director fins al 2012. Amant del teatre, era membre de l'associació Fem Pastorets, organitzador també del Festival de Titelles i impulsor del Campionat Mundial de Bebedors d'Orxata de la Garriga. Atenció amb aquesta data. 12 d'octubre és la data fixada pel Ministeri de Transports per iniciar el tall a la línia R3
entre la Garriga i Parets, un tall que s'allargarà 3 mesos i que afectarà 12.000 usuaris cada dia, que hauran de fer el trajecte en autobús. El tall servirà per iniciar unes obres llargament reivindicades, el desdoblament de la línia de Vic. Després de 40 anys de reivindicacions per aconseguir el desdoblament de la línia R3, aquest divendres, finalment sí, hi ha data per l'inici d'aquestes obres. Dijous 12 d'octubre de 2023. Unes obres que provocaran el tall a la línia de Vic durant 3 mesos, és a dir, fins a finals de gener. En el primer mes d'octubre-novembre no circularan trens entre Mollet i Figaró. En els 2 mesos següents, la circulació estarà interrompuda entre Parets i el Figaró. És un tall que s'estendrà fins al finals de segona quinzena de gener, finals de gener, i el que farem allà, sobretot, és treballar en tots els aspectes ferroviaris vinculats a les estacions. A la Garriga, les obres serviran per ampliar el pas inferior del passeig dels Tilers i per suprimir el pas a nivell de la carretera de Samalús. El tall a les vies afectarà a 12.000 usuaris diaris que hauran de fer servir un servei alternatiu. Precisament aquest divendres, Renfe ha anunciat que hi haurà servei directe amb autobús entre la Garriga i Barcelona, en les hores punta de dilluns a divendres. Aquesta era una de les demandes principals de la plataforma perquè no ens fotin el tren i de l'Associació per a la Promoció del Transport Públic. La resta de trams es cobriran amb un autobús que anirà d'estació en estació. El que hi haurà serà un servei substitutori de bus, un que permetrà saltar directament des de Centelles fins a Parets o Mollet en una primera fase del tall, i un altre que farà les parades a totes les estacions per recuperar el traçat que ja fa. Això ho fem perquè el directe pugui evitar la pèrdua de temps que significa per a totes les estacions. Des de les plataformes d'usuaris celebren que s'hagi posat de tal tall, però recorden que encara queden aspectes per resoldre. Demanen conèixer els horaris de pas dels autobusos. Renfe només ha indicat que la freqüència de pas serà de mitja hora. També el nombre d'autobusos que sortiran en cada moment i la ubicació de les parades. També diuen no queda clara l'alternativa pels caps de setmana. Per això, perquè no ens fotin el tren i l'Associació per la Promoció del Transport Públic mantenen la concentració d'aquest dissabte a la plaça del Silenci de la Garriga. El tall a partir de l'octubre serà el primer que batirà l'R3 en els propers 2 anys. El segon serà l'estiu de 2024 i serà més llarg que el de la tardor. La previsió és que la línia ja estigui desdoblada i en funcionament a finals de 2025. Per cert, que aquest dissabte hi ha una convocatòria a la Garriga de l'entitat Que no ens fotin el tren per exigir transport alternatiu en aquest tall viari durant els mesos en què la via estigui, doncs això, interrompuda. Serà a 11:45 del matí a la plaça del Silenci. Seguim i anem cap a Caldes. El govern de Caldes de Montbui, aquí el veuen, ha fet balanç dels primers 100 dies de mandat. 3 mesos i mig de govern en què s'han destinat els esforços, sobretot, a la millora de les infraestructures i de la mobilitat, com ara la reducció de la zona blava a l'avinguda Fontcoberta. Balanç dels primers 100 dies de govern a Caldes de Montbui. En aquests 3 mesos i mig de govern s'han destinat els esforços essencialment a la millora d'infraestructures i de la mobilitat dins de la localitat. Una de les tasques destacables ha estat la reducció de la zona blava de l'avinguda Fontcoberta, però n'hi ha hagut d'altres que el govern ha volgut destacar. També hem reordenat qüestions de via pública prioritàries. Avui presentàvem la reforma de la plaça 11 de setembre, o fa també uns dies i fa unes setmanes vam presentar el gir al carrer Asensi Vega com a qüestió rellevant en matèria de mobilitat. Ara, en la mateixa línia, la intenció és avançar en els projectes de construcció de la prefectura de la policia i de l'Institut Escola Pic del Vent. Facilitar l'inici de curs també ha estat una de les tasques prioritàries d'aquests primers 100 dies de mandat, posant l'accent en la coordinació de les escoles bressol municipal. Durant aquest temps, el govern també ha dissenyat el Pla d'Actuació Municipal del Mandat, el document que ha de ser de full de ruta per treballar en aquestes qüestions que consideren prioritàries, com la sostenibilitat, la comunitat energètica local, la gestió dels fons Next Generation o bé la promoció del català. Doncs dins de les nostres regidories impulsarem tot el que són aquests punts que ha ressaltat ara l'alcaldia, l'alcalde, i nosaltres ens aportarem des del foment del català, sobretot, que per nosaltres forma part d'aquesta cohesió social, la cultura, l'esport, a les escoles, a les empreses, al comerç. És importantíssim que des dels ajuntaments també reforcem aquest ús del català. A més, durant el mandat es vol avançar la redacció d'un pla d'igualtat municipal. La Festa Major ha estat, sens dubte, una de les prioritats d'aquest estiu, amb un programa, expliquen, molt més popular, feminista i que està en més sintonia amb la identitat calderina.
I encara a Caldes, perquè aquest dijous s'ha celebrat ple municipal. En aquesta ocasió, l'últim ple del mes de setembre ha servit per fer el tancament de comptes de l'any 2022. A l'apartat de precs i preguntes, la mobilitat ha centrat bona part de les preguntes de l'oposició. Minut de silenci per la mort de l'arquitecte tècnic de l'Ajuntament Jordi Pagès. Així va començar la sessió plenària de l'Ajuntament de Caldes d'aquest dijous, un ple que havia d'acabar amb l'aprovació de 4 punts, dels que només 2 van ser per unanimitat. En el moment de parlar de l'aprovació del Compte General de l'exercici 2022 va ser quan les diferències van arribar. El regidor d'Ara Caldes, Joan Terrades, va declarar que els ingressos corrents a l'exercici reals van ser de 20 milions d'euros, però que els previstos van ser molt superiors, de 22,8 milions. Terrades, davant aquestes xifres, considera que hi ha un declaratge a l'alça entre els ingressos previstos i els que finalment es veuen. L'actual alcalde va voler matisar que el context de crisi és un denominador comú de tots els ajuntaments municipals, fet que s'afegeix a un altre condicionant que explica l'endeutament. Aquest condicionant, explica Pineda, és degut al canvi de sistema de càlcul de les plusvàlues i que en el cas de Caldes afecten gairebé 1 milió d'euros. El panorama pressupostari actual, però, no suposarà una afectació en els serveis bàsics dels calderins i calderines. La qüestió també va fer enfrontar el regidor de Serveis Municipals, David Través, que va voler recordar que aquest no és pas un cas de tresoreria. No va ser fins la recta final, a l'apartat de precs i preguntes, que van sorgir altres propostes de millora, en especial en matèria de mobilitat. Per una banda, el Partit Socialista de Caldes va fer menció sobre la problemàtica que existeix en la freqüència de busos al poble per anar a Barcelona i alhora també van fer ressò de la falta d'horaris dels punts de recàrrega de la T-Mobilitat. La contaminació acústica va ser una altra de les casuístiques que es van abordar en el ple, en concret la que pateixen els veïns i veïnes del voltant de l'estació d'autobusos. Dos dels espais més emblemàtics de Bigues i Riells del Fai estan d'obres. Són el Parc del Vedell i el Castell de Montbui. En el primer cas, les obres tenen l'objectiu de millorar el parc, sobretot de cara als joves i als infants, i en el segon, portar aigua i llum al castell. La durada dels treballs serà de 6 i 3 mesos, respectivament. Les obres de millora del Parc de Can Vedell de Bigues i Riells del Fai ja estan en marxa. En total es destinaran més de 260.000 euros a reformar aquest espai. En concret, d'aquí 6 mesos, l'escenari serà més ampli. Hi haurà una nova zona infantil i diversos recorreguts lúdics i esportius. Tot plegat, fruit dels processos participatius fets des de l'Espai Jove a la Cova. L'objectiu final és convertir el parc en l'epicentre de l'activitat de joves i infants. Fer un espai amable perquè tothom pensa que estem al costat del pavelló de les escoles, és un lloc molt transitat i que al final s'adapti realment a les necessitats que tenim allà a la ciutadania. No? Al final el que volem és això, que sigui un espai molt més aprofitat, en el qual pues, hi hagi diversitat d'activitats i que en un moment donat pues, ho puguem aprofitar totes les edats. Durant aquests 6 mesos, el parc, la zona infantil, el tobogán, l'skatepark i el parc de barres destinat a la pràctica de la calistènia romandran tancats. Tot i així, i malgrat aquesta cinta, l'Espai Jove a la Cova continuarà oferint servei amb normalitat. Però les obres de Can Vedell no són les úniques en marxa. També hi ha treballs al Castell de Montbui. En aquest cas, per dur aigua potable i electricitat, amb l'objectiu que l'espai pugui acollir tot tipus d'activitats. Fem les obres de teatre, volem fer les llegendes del Castell de Montbui en aquell àmbit, però també ho podem fer doncs, per qualsevol altra activitat, concert o acte que en un moment donat sigui bo per nosaltres poder potenciar un àmbit tan emblemàtic com és el Castell de Montbui. Les obres de subministrament al Castell de Montbui tenen un pressupost d'uns 60.000 euros i està previst que tinguin una durada de 3 mesos. Els xics de Granollers han estat els encarregats d'anunciar aquest dijous a la tarda el concert que tancarà la temporada d'espectacles d'escena gran. Per fer-ho han estat necessaris diversos intents, però amb 3 pilars i molta força han aconseguit finalment destapar la lona de la façana del Teatre Auditori. L'encarregat de fer la cloenda serà el grup mallorquí Antònia Font, que farà parada a Granollers el 27 de gener en el marc de la seva nova gira per teatres.
Just després d'anunciar el concert d'Antònia Font, el mateix teatre es va fer la presentació de la temporada de música clàssica de Sena Gran. El programa inclou espectacles de les formacions musicals locals, com els Amics de la Unió, l'Orquestra de Cambra, però també acull altres propostes d'arreu. La sala petita del Teatre Auditori de Granollers ha acollit aquest dijous la presentació de la programació de música clàssica de la temporada, un acte que ha conduït el musicòleg Xavier Echevarria i que ha comptat amb els directors i directores de les formacions locals. Amb més d'una vintena de propostes musicals, el programa promet portar a escena la millor música clàssica, alhora que vol explorar nous camins amb un punt de vista més contemporani. Doncs que cada proposta, cada concert és una festa gairebé. Cada proposta hi ha algun element sorprenent, algun element que et farà somriure, que no es dona pràcticament en els concerts de format tradicional, que a vegades són una miqueta aixorcs, una miqueta més austers, més avorrits. No, no, aquí els músics et conviden a pujar a l'escenari, t'ofereixen un repertori, diguem-ne, molt variat, amb gent jove, amb solistes de molta categoria. Qui ha inaugurat la presentació ha estat el Cor Veus dels Amics de la Unió, que ha ofert una petita mostra d'una de les propostes d'enguany, Cantàfrica, un projecte en el que també hi forma part l'artista senegalès Momi Maiga, convidat de la temporada del teatre. Aquest, juntament amb la resta d'espectacles, tenen l'objectiu de garantir la diversitat i l'excel·lència sobre l'escenari, a banda d'intentar fer arribar la música al màxim nombre de persones possible. Bueno, nosaltres una mica la intenció sempre és créixer en públic, no? Tenim unes formacions que fan unes produccions que són increïbles i que realment cada any anem aconseguint més públic, que és, jo crec que és un indicador positiu i que ens fa sentir molt orgulloses de la feina que fem, perquè sembla que doncs el programa va arribant cada vegada més. La primera obra del programa serà precisament Cantàfrica, el pròxim 8 d'octubre. Per saber-ne més sobre la resta de propostes, es pot consultar la pàgina web de Sena Gran. L'Associació Cultural de Granollers ha celebrat avui 40 anys d'activitats per les escoles. La Fundació de Granollers ha organitzat un acte festiu al carrer on els de sisè de primària de les escoles de Granollers han pogut gaudir d'un espectacle itinerant que ha portat el ritme de timbals i percussions corporals a espais públics com la plaça de l'Església. És l'espectacle itinerant Posé de la companyia d'arts de carrer Som de Secà, un joc d'interacció en el qual han participat els alumnes de sisè de primària de les escoles de la ciutat, convidats per l'Associació Cultural Granollers, en motiu de la celebració de 4 dècades de les activitats per a les escoles. Aquest espectacle reivindica el carrer com a espai de relació i convivència i visibilitza també el paper de l'entitat granollerina, sovint invisible als ulls de la ciutadania. Fa 40 anys que vam començar a portar els nens al teatre en horari d'escola i avui ho hem volgut celebrar, al carrer per treure aquestes activitats que normalment estan a dintre del teatre al carrer i aprofitar l'espai públic com a espai també de cultura i d'educació. Aquest espectacle es diu Posé i són una gent que es diuen Som de Secà, que són de Cervera i... En realitat és una batucada molt ben arreglada, no té més secret que fer música i ballar al mig del carrer. El projecte de les activitats per a les escoles va ser un dels pioners i un model d'èxit a seguir en la introducció de les propostes d'arts escèniques i audiovisuals dins els centres d'ensenyament. En un inici, l'Associació Cultural va començar a programar sessions de cinema pels infants i en poc temps es va ampliar amb altres activitats, una oferta d'espectacles que també ha incorporat projectes participatius, on l'alumnat té la possibilitat de pujar a l'escenari i ser el protagonista de l'activitat. L'evolució que està tenint ara les activitats per a les escoles és que ja no volem només que els nens vinguin al teatre, seguin i mirin, sinó que també volem que els nens siguin protagonistes d'aquesta activitat, que vinguin i ballin, com amb Mapa de Ball, o que vinguin i cantin, com amb Cantània o La Clica, o que treballin art contemporani amb art i escola. És a dir, estem intentant
muntar activitats col·laboratives, comunitàries, participatives, perquè els nens siguin també artistes i protagonistes de la història. Tot i que va néixer a Granollers, el projecte d'activitats per a les escoles ara ja forma part de la cultura de la gran majoria de municipis del Vallès Oriental, arribant gairebé a 100.000 espectadors cada curs. L'any passat van actuar un total de 50 companyies i es van fer un total de 678 funcions que han vist l'alumnat de 35 municipis. Aquest cap de setmana la comarca se suma al Benvinguts a Pagès. Tant dissabte com diumenge, diferents activitats agràries, ramaderes i també restaurants obriran les seves portes a la ciutadania per apropar el món rural a tothom. Aquesta tarda el nostre company Dani Agudo ha visitat una d'aquestes explotacions que ja té més de 150 visites confirmades pel cap de setmana. Si encara no saben què fer aquest cap de setmana, prenguin nota. Bona tarda, exactament. El Benvinguts a Pagès celebra les 42 comarques de Catalunya amb moltíssimes explotacions agràries, ramaderes, allotjaments, també restaurants, i participa moltíssima gent per apropar una mica el món rural a la ciutadania. Podem parlar ara mateix amb la Carme Garrido. Vine cap aquí, Carme. Ets Hola, bona tarda. La delegada del Benvinguts a Pagès al Vallès Oriental. Explica'ns una mica l'essència d'aquest projecte, el Benvinguts a Pagès, que cada any compta amb moltíssima gent participant. Sí, la veritat és que cada vegada més. Benvinguts a Pagès té com a finalitat donar a conèixer com funcionen les explotacions agràries i ramaderes. I per això el que fan és obrir les portes aquell cap de setmana d'explotacions agràries i ramaderes i ens expliquen com és el dia a dia d'una explotació agrària, ramadera, com fan treballar amb un obrador o com treballen al camp. Si la gent vol participar i venir a veure aquestes explotacions, el que ha de fer és anar a la pàgina de Benvinguts a Pagès, escollir quina és l'explotació que vol visitar i demanar una hora. Hem de tenir en compte que les explotacions agràries i ramaderes estaran tot el dia funcionant, però que també és veritat que un cop acabin amb les visites, la feina continua, perquè una explotació agrària no es pot detenir ni no es pot aturar, i per tant el que faran serà continuar després cuidant els seus animals i les seves granges. Jo convido tothom a que passin una bona estona i sortiran amb informacions superinteressants. Moltes gràcies, Carme. Serà aquest dissabte i aquest diumenge. El que farem ara és, jo faré de representant de Can Fanga, explicant una mica l'essència d'aquest Benvingut a Pagès. Aquí la gent de ciutat com jo doncs arriba, es troba a l'Ibrahim, que està treballant aquestes tomaqueres. Ibrahim, bona tarda. Bones, Dani. Aquí veig tomaqueres que neixen d'aquests tubs metàl·lics i baixen cap al terra, és així? No, neixen de què va, són unes tomaqueres per socar pan, són empaltades i fem aquest sistema d'hivernacle que la fem més tard perquè arriben al setembre i ho podem aprofitar molt més. Sí, en comptes de posar les típiques canyes de les tomaqueres, no? Aquí ho feu d'aquesta manera. Sí, aquí farem, utilitzem aquest cordí, aquest sistema. A mesura que van creixent, les anem baixant, els donem més corda i les anem podant i podem aprofitar-les molt més. Què et sembla, Ibrahim, això de treballar a la terra? De seguida sabrem una mica més de la teva feina, de la teva vida. Això de treballar a la terra, dius que et ve de família? Sí, em ve de família des de petit. Els meus pares són pagesos i des de molt petit això passa de generació en generació i t'ha d'agradar. Una feina dura, també. No, si t'agrada no és dura, t'ha d'agradar. Gràcies, Ibrahim. Parlarem ara amb el Martí Berini, és el president de la Fundació OTA, aquesta obra tutelar agrària, que és la que gestiona aquesta explotació. Explica'ns la vessant social que té la Fundació, perquè no només produïu productes agrícoles, sinó que aneu més enllà. Exactament. Fundació Privada Obra Tutelar Agrària va néixer el 1928 i des d'aleshores ens dediquem a tutelar menors i intentar que entrin a la vida agrària mitjançant ensenyament, acompanyament i que visquin en colònies agrícoles. Les colònies agrícoles en aquests moments tenim dos, una aquí al Vallès i una a Lleida. En aquestes colònies els nois tutelats per la Generalitat, els tenim nosaltres amb aquestes finques i amb aquestes vivendes i els procurem, a part de l'ensenyament reglat obligatori, de l'ESO i els seus estudis que fan, que inclús hi ha hagut algun que ha arribat a universitat,
els intentem introduir el carinyo i la il·lusió per treballar en el camp. Aleshores, d'aquí va néixer aquests últims anys un projecte que es diu Cultiva i Educa, que va vinculat exclusivament pels nois un cop fan 18 anys. Per què? Perquè els tutelats de 14 fins a 18 poden ser tutelats. A partir de 18 ja és un problema. I abans de deixar-los al carrer, intentem donar-los feina a nosaltres mateixos, contractar-los, arreglar-los els papers, que tinguin tot el necessari, que aprenguin a viure amb companys, amb pisos que tenim i casetes que tenim, i ensenyar-los l'ofici, amb la qual en un o dos anys poden sortir d'aquí amb unes maneres de funcionar que els hi podran fer autònoms, diguéssim, el dia de demà i no tindrà que dependre d'institucions. És el cas de l'Ibrahim, que acabem de parlar amb ell. Una mica ell ha fet tot aquest recorregut, no? Exactament. És un nen, un extutelat. Exactament. L'Ibrahim va entrar aquí de jovenet, de nen, i va estar aquí amb nosaltres. Després li va agradar, diguéssim, la feina que feia. Es va començar a treballar en aquest projecte i quan va arribar l'edat de que acabava, nosaltres vam dir que no el deixàvem escapar. I el tenim aquí i ara és cap de producció de tota la colla de nanos que tenim treballant en aquest projecte. Moltíssimes gràcies, Martí Berini, el president d'aquesta Fundació OTA. Aquest cap de setmana, entre dissabte i diumenge, més de 150 persones ja s'han inscrit només per venir a visitar aquesta producció agrícola d'aquí a Lliçà de Vall. El cap de setmana a tot Catalunya estarà ple d'exemples com aquest. I més coses per fer aquest cap de setmana. Com és tradició, amb l'arribada de l'octubre, Aiguafreda es prepara per una nova edició de la Fira del Tastet, un esveniment que se celebra del municipi des de fa gairebé 20 anys. En total, 16 parades s'aplegaran a la carpa embalat del Pla de la Vinya. Com és tradició, amb l'arribada de l'octubre, Aiguafreda es prepara per una nova edició de la Fira del Tastet, un esdeveniment que se celebra al municipi des de fa gairebé 20 anys. La fira aplega particulars i comerços locals que preparen la millor degustació de tapes per als assistents, però enguany també s'hi sumen a la iniciativa altres entitats. Mira, aquest any introduïm que sigui més un aparador també per les entitats. Fins ara era un tema d'aparador per restauració o particulars que volien cuinar. Aquest any ho fem per promocionar entitats. S'ha ofert a entitats i venen a Osona Sud, al futbol, ve el tennis i també s'ha obert a aparadors de comerços. També ve la llibreria, ve la botiga... Bueno, ja no només és a restauració i particular, sinó que s'ha obert a que sigui un aparador perquè les entitats es donin a conèixer. En total, 16 parades s'aplegaran a la carpa embalat del Pla de la Vinya per preparar primers plats, segons i postres i poder optar a ser un dels premiats per la votació del públic. La intenció de la iniciativa, a banda de fer promoció del comerç de proximitat, és la de crear un espai d'unió i de trobada entre els veïns i veïnes. Per fer poble. Es pot fer poble, pots conèixer la restauració del poble, els comerços. A més, aquesta vegada tindrem un DJ local que amenitzarà amb música i pot estar bé. I és fer poble. Moltes vegades hi ha gent que no es veuen tot l'any i allà es veuen, establir conversa amb veïns, amb tot. És fer poble, unir una mica el poble. Qui vulgui gaudir de la vesprada gastronòmica haurà d'adquirir un tiquet de 4 euros, el qual donarà opció a tastar 4 propostes de totes les participants. A Granollers hi ha molts veïns il·lustres. Una de les cares més conegudes de l'actualitat és l'actor David Janer, el protagonista de sèries com Amares para siempre, Águila Roja o Compañeros, sempre ha mantingut un vincle molt, molt estret amb la seva ciutat natal, fins al punt que, segons ell mateix explica, durant els 12 anys que va treballar a Madrid, baixava cada cap de setmana a Granollers. El nostre company Pere Puig ha explicat aquesta proximitat al programa Via 15. Bona tarda. És habitual, fàcil veure a David Janer
per Granollers, i és que, com ell ens ha explicat en més d'una ocasió, mai ha deixat d'estar vinculat a la nostra ciutat. Ell va començar a donar les seves primeres passes interpretatives aquí mateix on ens trobem, a Reconvert Fàbrica de les Arts, gràcies, en certa manera, a una mena de carambola. Va estudiar informàtica, després es va passar a estudiar en el Centre d'Activitats Escèniques La Saleta de Granollers, i amb el seu pare va arribar a un pacte que, si no aconseguia treballar d'actor quan complís els 25 anys, canviaria de professió. Al final va acabar a la brigada municipal, que tenia les seves instal·lacions en aquesta nau d'aquí, la sala Dents de Serra de Reconvert Fàbrica de les Arts. I la carambola que deia és que en aquí mateix es van rodar sèries de televisió, d'aquest cas catalanes, com Temps de Silenci i 16 dobles, i això li va donar l'oportunitat a David Gené de trucar a la porta i començar a fer les seves primeres passes interpretatives. Ell mateix ens ho ha explicat. Jo vaig començar a treballar aquí, a l'Ajuntament de Granollers, a la brigada, i en aquí, mentre jo estava treballant, s'estava rodant una sèrie. Llavors jo sempre els deia, escolta'm, TV3, agafeu-me, que jo sóc de Granollers i estic treballant aquí també. I em van agafar per 16 dobles. I me'n recordo que jo a vegades treballava i llavors també anava aquí al rodatge de 16 dobles. A partir d'aquí va començar la seva projecció professional més enllà de Catalunya. Primer amb la sèrie d'adolescents del moment, Compañeros, en la qual va treballar durant dues temporades a partir de l'any 2001. Més endavant va venir el que ha estat el paper que li ha donat més fama a tota Espanya. En aquest cas, el protagonista de la sèrie Àguila Roja. En total van ser 7 anys treballant a Madrid. I més recentment, des de l'any 2019 fins al 2022, i val a dir també aquest 2023, en els rodatges de la sèrie Amares para Siempre de Televisió Espanyola. Si acumulem tots aquests anys, ens donen aquests 12 anys treballant a Madrid, però ell, tot i així, tornava cada cap de setmana a Granollers i segueix vinculat vivint a l'entorn de la nostra ciutat. Ell és qui ens explica per què té aquesta necessitat de seguir vivint en el lloc on va néixer. Hi ha molta gent que, per exemple, em diu que a zones més tranquil·les s'ofega i els agrada el barullo de Madrid, no? És veritat que tens allà en el centre els teatres, a Barcelona igual. Hosti, jo he nascut aquí, jo he nascut en una caseta amb dues plantes, o sigui, en un pis però molt petit, llavors, ostres, no, a mi grans edificis, cotxes amunt i avall, em xupa molta energia, i els actors treballem amb l'energia, llavors Granollers em torna a donar pau, passejar pel centre, que ara és peatonal, ostres, em dona pau, i a més jo soc molt nostàlgic, m'agrada sempre revisitar llocs en els que he estat. Val a dir que per als que som de Granollers coneixem molt bé les altres facetes de David Gené, que potser la gran majoria desconeixeu, i és que a banda d'actor, recentment també és filòsof i sommelier. Al final, un David Gené que és un veí d'aquells dels quals tots n'estem molt orgullosos. De seguida el temps, però abans repassem els titulars d'esports. Nou repte de Rafa Espinar, l'atleta vallesà, participarà aquest cap de setmana a la Salomon Ultra Pirineu, una de les proves més exigents i internacionals de Catalunya. Una cursa d'alta muntanya que consta de 100 quilòmetres i un desnivell de més de 6.500 metres. Més d'una vuitantena d'esportistes del Club Natació Granollers van rebre aquest dijous al vespre l'homenatge de la ciutat en un acte que vol posar en valor els èxits aconseguits durant la temporada 2022-2023. Una recepció que va posar l'èmfasi també en la tasca que realitzen les entrenadores i entrenadors del Club Granollerí. Doncs abans de continuar i conèixer la informació esportiva, sapiguem quin temps ens espera el cap de setmana, i ho fem amb una imatge de la comarca, com cada dia. Avui, aquesta imatge que ens envia Àlex Baldonado de Granollers. Una foto feta al cel aquest dijous des de davant de l'església de Sant Esteve. Aquest dijous ha estat el dia de l'equinoxi, això vol dir que ahir va haver-hi les mateixes hores de dia que de nit. Avui, a partir d'avui, cada dia anirem guanyant uns minuts de foscor. Us deixem amb el temps i tornem de seguida amb els esports. Aquest temps que tenim ens fa anar de corcoll, perquè no sabem ni en quina època de l'any estem, ni quina roba posar-nos, és que fa massa calor.
Hola, què tal? Molta gent contenta perquè des del punt de vista social es poden fer moltes coses al ras. Potser millor que no passi a estar plovent. Però la veritat és que aquestes temperatures estan sent força més altes del que és habitual. De fet, doncs, a hores d'ara ja és època de començar a plantar cols, bròquils, espinacs, coses d'hivern, però la veritat és que amb aquestes temperatures podríem estar plantant encara tomàquets o cogombres. Un temps, doncs, justament parlant de tomàquets, que estarà dominat per una mena de tomàquet rosa ple. Què és això? Doncs una situació molt estable que tindrem a l'atmosfera al llarg dels propers dies. Mireu, aquesta és una imatge que es diu del geopotencial. Ens diu, bàsicament, on es mouen els anticiclons i les depressions a l'alta atmosfera. Mireu aquí la península Ibèrica, aquí estaria tot el contorn d'Espanya, de Portugal, i mireu aquesta forma de campana molt vermella, de tomàquet rosa ple o cor de bou, que ens ve des de l'Àfrica. Això es diu la campana africana, i quan veieu un mapa del temps d'aquesta manera, vol dir que la calor a destemps i el temps completament assolellat seran la norma. I a més, aquest tipus de situacions són molt tossudes. Els hi costa molt moure's, per tant, sembla que aquesta dinàmica de temps estancat encara li queda corda al llarg de la setmana que ve. De moment, el temps de demà serà, doncs, calcat al d'avui, o al d'ahir, o al de fa 3 dies. Un sol força dominant gairebé tot el dia a totes les comarques catalanes, 4 núvolets prims per decorar el cel. El vent serà molt feble, sobretot girant cap al sud, una vegada doncs arribi al migdia, vent del sud a totes les comarques, per tant, mar molt plàcida, i mireu quines temperatures. Al matí sí que farà molta fresca, sobretot al Pirineu, 10-11 graus, cas de la Seu o Ripoll, però ja tarda doncs que passarà dels 30 graus, moltíssima diferència de temperatura. Arran de mar, demà al matí despertarem amb molta suavitat. Mireu a Barcelona, a molts barris no es baixarà aquesta propera matinada dels 24 graus. Per tant, Sant Tornem-hi amb les mínimes tropicals. Però la tarda ja diem calor a tot arreu. I el diumenge, 1 d'octubre, no 1 de juliol, 1 d'octubre, doncs 4 núvols al matí a la costa barcelonina i de Tarragona, molt poca cosa, a la resta sol, i encara més calor. Estarem parlant de 30, 32, 34 graus de màxima a l'ombra a les comarques de Lleida. Per tant, ja ens podem calçar el cap de setmana si no tenim l'aigua a la vora. El primer que fem avui en l'Espai dels Esports és marxar en directe cap a Granollers, on s'està presentant ara mateix la nova edició de l'Oncodines Trail, la cursa solidària que en la seva quarta edició espera batre nous rècords. Allà hi ha sigut, seguint en directe aquesta presentació, la Judit Fernández, la nostra companya. Judit, com va la presentació? Doncs clar, aquesta presentació de la quarta edició de l'Oncodines Trail, que ja fa gairebé mitja hora que ha arrencat i que, atenció, ja ens ha portat diverses novetats. La primera és que en aquesta edició d'aquest repte esportiu i solidari, que com saben té per objectiu recaptar fons contra el càncer, és que s'hi podran apuntar equips o bé de 4 persones o bé de 6 per fer aquests recorreguts, que estem parlant de recorreguts de 60 quilòmetres, que es poden fer caminant o corrent, també de 80, pensats per fer corrent, però atenció perquè en aquesta nova edició hi haurà un tercer recorregut que encara hem de veure de quines xifres, de quins quilòmetres estem parlant. L'organització ha parlat del rècord 200. El que volen aconseguir és 200 equips inscrits i arribar a aquesta xifra de 200.000 euros per destinar-lo a la investigació del càncer. Qui en té més detalls és una cara ben coneguda per aquesta casa, la Gemma Permanyer, que avui la tenim aquí com a representant de comunicació de l'Oncodines. Bona tarda, Gemma. Bona tarda. A veure, des de l'altra banda. Gemma, explica'ns, per si encara hi ha algú del Vallès Oriental que no coneix l'Oncodines Trail, que penso que és ben poca gent, de què es tracta tot plegat? Què és això? Doncs és un repte esportiu i solidari per equips. Això vol dir doncs, que els participants tenen dos objectius. D'una banda, completar el repte esportiu de completar aquest circuit amb equips i fer-ho per relleus, i de l'altra, recaptar el màxim de diners possibles per les 3 fundacions beneficiàries, que cada equip té un objectiu, un mínim requerit per poder participar, que és aquest donatiu que se'n va integrar a aquestes 3 fundacions, però la web queda oberta i cada
els equips poden aconseguir molts més diners que els mínims. Això és el que fa que ens puguem plantejar aquest repte tan ambiciós d'arribar als 200.000 euros. Aquest any, com bé deies, hi ha un canvi en els equips. Poden ser, d'una banda, de 4 persones, dels quals 2 han d'estar al recorregut, o de 6 persones, dels quals 3 han d'estar al recorregut. Aquest és el mateix format que l'any passat, el de 3 a 6, però incorporem aquest de 2 a 4 per facilitar que més equips puguin participar, i sobretot de gent que corre, que és els que els costava més fer equips tan grans. Llavors, en el cas dels equips de 4, el donatiu mínim és de 400 euros, i en el cas dels equips de 6, el donatiu mínim és de 600. Estem parlant d'un repte ambiciós. L'any passat es va aconseguir aquesta xifra de 130.000 euros, aquest any es vol arribar als 200.000. Gemma, com sorgeix tot plegat, per què aquesta iniciativa? Doncs això sorgeix com un plagi autoritzat de l'Oncotrail de Palafrugell, que és una cursa que ja porta 11 anys en marxa. Nosaltres la corríem cada any, érem 2 equips de Sant Feliu, en aquell cas som 8 persones els equips, i érem 8 i 8. Una membre del nostre equip, la Glòria, la nostra companya, la nostra amiga, doncs va morir per un càncer repentí, per un tumor detectat 48 hores abans que morís, i això és el que va fer doncs que tots plegats penséssim que, ja que no havíem pogut fer res per ella, doncs intentéssim fer-ho per a altres persones que es puguin trobar en aquesta situació. Aleshores ho vam fer replicant aquest model d'allà i amb 3 fundacions, que són Oncovallès, que ajuda els malalts de càncer i els seus familiars aquí a la comarca, el BB Aquí, que és una iniciativa de l'Institut Goodman per la Salut Cerebral, que la Glòria n'era voluntària, i la tercera que hem incorporat a partir de la segona edició és la Fundació Enriqueta Vilavecchia, que treballa amb infants amb càncer, que són els que participen també a la Petita Oncodines, que és la que estem explicant ara. Una Petita Oncodines que vau iniciar l'any passat, que aquest any es torna a reprendre, és una també de les novetats que s'han dit en aquest dia, però n'hi ha més. Ens heu promès que parlareu de novetats respecte al recorregut, canvis en el recorregut i la incorporació de nous municipis. No sé si ens pot xivar alguna coseta. Doncs us ho podem anticipar perquè tots vos ho estan a punt d'explicar ara. Aquest any, en lloc de 2 recorreguts, n'hi haurà 3. El recorregut serà menys urbà, no passarà ni per Granollers, ni per les Franqueses, ni per Canovelles, però això no vol dir que els ajuntaments de Granollers, les Franqueses i Canovelles hagin deixat de donar suport a la prova, sinó que s'hi faran altres activitats. D'altra banda, s'incorpora a Sant Martí de Centelles, Castellterçol i Gallifa. Per tant, els quilòmetres que no surten per sota, surten per sobre, diguéssim. Sortida, això també és novetat, de Bigues i Riells, arribada a Sant Feliu de Codines. Els 3 recorreguts són 40 quilòmetres caminant, 60 quilòmetres caminant o corrent, i 80 quilòmetres corrent. Doncs, Gemma, moltes gràcies. Deixem que acabis també de gaudir d'aquest dia també important per vosaltres. Que vagi molt bé i bona feina. Gràcies. I no us hem explicat qui és la padrina, però us ho explicarem a l'Infovallès dilluns, vale? Que estic en un mode, però també estic en l'altre. Mig, ni aquí ni allà, i a tots dos llocs alhora. Gràcies, Gemma. Gràcies a vosaltres. Doncs ja ho saben, ja poden apuntar la data 13 d'abril de 2024, aquesta quarta edició de l'Oncodines Trail, que vol fer rècord de participació, també rècord de recollida de diners per destinar-lo a la investigació contra el càncer. Les inscripcions, per cert, obertes a partir de l'1 d'octubre a través de la pàgina web de l'Oncodines Trail. Doncs gràcies, Judit, i gràcies, Gemma, també per explicar-nos també aquesta quarta edició de l'Oncodines i per recordar-nos que dilluns a l'Infovallès tindrem més informació. Gràcies, companyes. Ens veiem dilluns a la redacció. Bon cap de setmana a les dues. Vinga, vagi bé. Seguim amb esports. Nou repte de Rafa Espinar, l'atleta vallesà que participarà aquest cap de setmana a la Salomon Ultra Pirineu, una de les proves més exigents internacionals de Catalunya. Una cursa d'alta muntanya que consta de 100 quilòmetres i un desnivell de més de 6.500 metres. Rafa Espinar afronta aquest dissabte un altre repte personal. L'atleta vallesà participarà aquest cap de setmana a la mítica Salomon Ultra Pirineu, una prova de 100 quilòmetres i 6.600 metres de desnivell que recorre els trams d'alta muntanya més emblemàtics del Parc Natural Cadí-Moixeró. Aquesta cursa l'encaro com un repte nou perquè, clar, jo sí que he fet algunes curses de muntanya, però no tan llargues i de tan alta muntanya i de llocs molt tècnics, que això per mi és bastant nou.
una de les curses més exigents i més internacionals del país, que plega corredors de més de 50 països diferents. Una Salomon Ultra Pirineu que el Vallès afronta amb prudència i amb l'objectiu de baixar de les 14 hores. Sí que és veritat que l'objectiu és que les cames, a bé què diuen, anar fent, i si podem baixar de les 14 hores apropant-me a les 13 hores, pues supercontent. Però no és allò que sigui un objectiu molt clar, si vaig bé i les cames van bé i aquell resultat surt, molt bé, però la qüestió és arribar bé, disfrutar i fer el millor possible. Espinar compartirà cursa amb noms tan mítics com Núria Piques, i tot i que serà tot un repte, ja que mai abans ha participat en una prova d'alta muntanya tan llarga, ja sap més o menys el que es trobarà. Fa 15 dies vaig anar a fer un tros de la cursa i sí que és veritat que la primera part és de bastanta pedra, molta arrel que surt, molt corriol estret, però a partir del quilòmetre 30 o 35, crec, m'han dit que ja és bastant de córrer i allà es va per disfrutar bastant. Amb sortida i arribada a Bagà, aquesta edició formarà part de les Spartan Trail World Championship 2023. Més d'una vuitantena d'esportistes del Club Natació Granollers van rebre aquest dijous al vespre l'homenatge de la ciutat en un acte que vol posar en valor els èxits aconseguits durant la temporada 2022-2023. Una recepció que també va posar èmfasi en la tasca que realitzen les entrenadores i els entrenadors del Club Granollerí. Prop d'una vuitantena d'esportistes del Club Natació Granollers van rebre aquest dijous al vespre el reconeixement de la ciutat en un acte que des de fa uns anys organitza l'Ajuntament a la Sala Tarafa i que vol posar en valor els èxits aconseguits durant la temporada. Un moment important pel club, que treballa amb les seccions des de la base fins a les categories absolutes per aconseguir que els seus esportistes arribin a les cotes més altes. Home, per mi ha sigut un honor, no?, poder estar aquí, poder entregar els premis als esportistes del club, i ojalà poguéssim omplir els més grans, perquè se podria dir que teníem més premiats, no?, evidentment. I el nostre objectiu és assolir els màxims títols possibles, i nosaltres des de la Junta Nova recolzarem al 100% a totes les seccions, no?, donarem el màxim perquè les seccions cada vegada siguin millors i més fortes. Esportistes de les seccions de natació, natació artística i gimnàstica artística, tant masculina com femenina, que han aconseguit èxits als campionats d'Espanya i a les competicions internacionals durant la temporada 2022-2023. Enguany, a més, s'ha volgut posar èmfasi en el treball que realitzen les entrenadores i entrenadors del club, claus en la progressió i evolució de tots ells. Per mi és molt important la feina que fan, o sigui, les persones que acaben transmetent amb un eix de transmissió de valors, qui acaba transmetent aquesta canalla, aquests nens i nenes, aquestes esportistes, doncs tots aquests valors i tota aquesta part educativa són els entrenadors. Sovint a la part fosca, no?, aguanten moments molt durs, és molt difícil, a part són esports molt, molt, molt sacrificats que necessiten molt de la seva formació. I jo creia que avui era un dia, no?, per reconèixer i per agrair-los la feina i per posar en valor, no?, aquestes medalles que s'aconsegueixen, doncs una part important és perquè ells també estan al darrere. Bueno, és un orgull, no?, després de tants anys sent nedadora, un referent per les nenes, transmetre a les nenes i que portin un mateix camí i que siguin, bueno, seguint estant allà al peu del canyó i sense baixar any darrere any, que és difícil, mantenir-se és difícil, però amb molta constància i amb molt esforç ho estem aconseguint. Una trobada que demostra la força del Club Natació Granollers i que vol posar en valor l'esforç que es du a terme durant tota la temporada. I avui, com cada divendres, coneixem alguna entitat o iniciativa cultural del Vallès Oriental. Parlarem avui dels Camins de Bruixes de Caldes de Montbui. Es tracta d'una ruta històrica teatralitzada que recorre els punts on han passat fets històrics de la caça de bruixes a Caldes. Una ruta que sempre presenta sorpreses al llarg del camí. Ens ho expliquen elles mateixes a la maleta cultural d'avui. L'Escaldàrium s'inicia amb l'arribada de les bruixes a plaça amb els dolços de foc. Les bruixes són 13 dones, en aquest cas, que comencen la festa. És un moment de solemnitat, on el foc és per terra. I bàsicament són bruixes
perquè a Caldes va ser un dels punts on es van executar dones acusades de bruixeria. Llavors, la idea d'Escaldarium va ser recuperar una mica aquestes dones que havien estat acusades de bruixeria i que moltes vegades no se sabia que a Caldes s'havien executat perquè comencessin la festa del foc i l'aigua. Llavors, el personatge en si de l'Escaldarium de la bruixa té diverses peces que simbolitzen la seva vestimenta, que seria la màscara, tenim diversos colors, que ens el que més es caracteritza de la bruixa, perquè és el que més es veu. Llavors també portem un vestit amb la nostra caputxa, que és la caputxa típica d'una bruixa. A sobre ens hi posem unes cordes que les acabem mullant en la font de l'aigua del lleó. I finalment cada bruixa escull el color i la llargada dels mitjons de ratlles de colors i finalment les espardenyes de diables que porta tothom. I amb això tindríem tota la vestimenta de la bruixa d'Escaldarium. En el cas de les cordes, es van escollir cordes pel fet que les dones s'ha cregut durant molts anys que s'havien cremat i sí que s'han cremat a certs llocs, però aquí Caldes no van ser cremades, sinó que van ser penjades a la forca. Llavors la corda és una mica la soga que va matar aquella bruixa. A Caldes va ser un epicentre important de la cacera de bruixes al Vallès, però pròpiament de calderines processades hi va haver 13 dones, de les quals 12 van ser executades mitjançant la forca. Una es va poder salvar, només l'última, perquè tenia només 18 anys, i es va apel·lar a la Santa Inquisició, que la va alliberar d'aquests càrrecs de bruixeria. Les bruixes eren dones, majoritàriament dones, que responen a una sèrie de característiques comunes. Eren dones grans, no? Ja d'edat avançada, que en aquella època vol dir 50 llargs, 60 anys. Eren vídues, no tenien cap home a casa que les protegís d'una manera, diguéssim, jurídica, ja que la dona no tenia plens drets en aquella època i en aquella societat tan misògena. Després també feien oficis moltes vegades necessaris però mal vistos, com el de comadrona o partera, després a remeiera o trementinaire, per ser oficis que combinen herbes, medicina tradicional, que pot quedar sempre vist d'una manera molt misteriosa i màgica, no? I després, finalment, i un component molt important, és que moltes eren migrades, sobretot del sud de França, que passaven una mala època i van migrar cap a Catalunya per proximitat i per proximitat idiomàtica també. Fonamentalment se les acusa en aquell moment del segle XVII doncs, de provocar moltes tempestes, pedregades, gebrades també, que malmeten les collites. No? Després també veurem que se les va acusant de tota una altra sèrie de desgràcies a nivell ja més concret, no? De l'enverinament o la mort de ramats o d'animals importants per la granja, pel món agrícola, i fins i tot algunes vegades doncs, enverinament o malediccions de nens, no? Tenint en compte que la mortalitat infantil en aquell moment és molt elevada. Són coses que van molt amb l'època, en el sentit de que Déu no es pot estar castigant tan excessivament, sinó que és cosa del diable. I el diable maleeix a les persones mitjançant la seva secta demoníaca de les bruixes, que són les que amb la seva màgia, la màgia negra aquesta, provoquen tota aquesta sèrie de desgràcies, no? Que la conseqüència és passar gana, la fam i les malalties tan temudes en aquella època. El maig de 1619 comença el procés a les primeres dones de Caldes acusades de bruixeria, amb l'avís que es dona al caçador de bruixes i totes les convocatòries que es fan. Les detencions es faran al voltant de l'estiu, no? I els interrogatoris més aviat cap a l'octubre-novembre. El novembre va tenir lloc les sentències de mort, no sense les tortures prèvies, i finalment el 26 de novembre són executades les 7 primeres dones acusades de bruixeria a Caldes de Montbui. De tota manera, tot i que ens hem centrat sempre, són les més conegudes, això no s'atura aquí, sinó que
el mateix novembre ja són detingudes altres dones, suposadament perquè les acusen les processades del novembre, i veurem com es va extenent al llarg del 1620 i al llarg de 1621 fins al novembre de 1621 tot aquest procés buscant dones sospitoses de bruixeria a Caldes i als seus voltants. Camins de Bruixes és una ruta teatralitzada que hem dissenyat al llarg d'aquests últims anys, no? Anant afegint i traient coses, per intentar fer un recorregut que passi pels llocs més emblemàtics del procés d'aquestes dones de Caldes acusades de bruixeria, no? Sobretot de les primeres set víctimes d'aquest procés. Alguns llocs doncs, han canviat molt al llarg dels segles, no? Altres no costa tant imaginar-se com eren en aquella època, però bé, la intenció és que nosaltres anem explicant tot aquest viatge, no? Tot aquest procés, i tenim les intervencions d'unes actrius, no? Que donen un punt una mica menys tètric a tot aquest recorregut, i ens ajuden també a intentar entendre com s'ho prendria la societat de l'època, no? A tot aquest procés i tota aquesta cacera de bruixes. Les dones que van ser assassinades, executades amb aquest crim de la bruixeria al segle XVII, però també en èpoques anteriors i posteriors, de moment no han recuperat el seu lloc a la història. Bàsicament, perquè com ja hem dit moltes vegades, no hem recuperat del tot la seva memòria, no sabem moltes qui eren, no? A part de noms o d'algunes referències, d'algunes no en coneixem ni el nom, per tant, encara és el moment que se'ls hagi de posar cara a aquestes persones que per desgràcia van ser executades amb crims falsos o inexistents d'una societat molt, molt misògina, com ja hem dit, i faltaria encara acabar de donar la volta a la seva memòria, no? Recuperar una mica en aquest lloc que es mereixen més en la història, com altres reivindicacions de la història de Catalunya que sí que han tingut més atenció i sí que s'hi ha posat més l'accent en les últimes dècades. Des del nostre parer, les bruixes s'han de reivindicar des de diverses perspectives, sempre fugint també del presentisme, d'intentar fer reivindicacions molt actuals en temps pretèrits, que la societat era una altra, que els valors eren uns altres, que tot el món no és com el coneixem nosaltres ara. Cal agafar la memòria, la memòria històrica d'aquestes dones, no? Que són perseguides, jutjades d'una manera, diguéssim, injusta i assassinades, i cal recuperar-les com a dones, primer, no? Des de la perspectiva del gènere, de fent història de gènere, sabent qui eren, què feien, com es deien, qui era la seva família i després tot el que els hi van fer, no? És una mica complicat, això avui en dia, però s'ha d'anar treballant perquè són una mostra de història de gènere molt significativa a la història de Catalunya. Tot seguit podeu veure el programa a la setmana. L'Infomallès torna dilluns amb més notícies i amb la Clàudia Serra. Bon cap de setmana. Adéu-siau.